Amb la casa encara en flames, ha dibuixat parets d'una dimensió a la cendra calenta de terra. Buidar l'espai és canviar el repte de bàndol. Encerclada de pell i de fum, convoca paraules noves amb què vestir-se, conserva dins les ungles la sorra d'allà on ve i esborra els punts de fuga. Imagineu-la pacient, se sap llavor i inici. Iconoclàstia. Sóc l'objecte dels teus ídols, la vivesa que mires a través de la ceguesa, la figura de tu que es reconeix en l'aparença de la realitat, com en un ens d'agitació espontània, el gest que es fa viu en la provocació perpètua de la meva destrucció, adorant-te com si fos un ritu, entranya de mi que no pateix, l'impacte de la imatge que s'imposa, ultratge del cos vençut, cadàver del silenci, la resistència com l'argument que ens defineix. Requisit. La sang que surt com canonada que rebenta. La sang que ataca els llençols blancs i ho fa amb violència. La sang que ve amb un crit que esquerda els òrgans. La sang que no es barreja amb la suor perquè és més densa. La sang que surt a raig d'entre les cames de qui tot just comença. La sang de les dones que són ara mateix a l'hospital. La sang, aquesta sang, els meus poemes. Quan tu vas dir Gulag, de matinada vaig travessar el pont per sota. Tot això, intempèrie i trens, punxes arreu i cap jazz, insomni de txeca. Després, els dies res, i un mur blanc, i clavava els ulls, tornassols de fam i la gana de fugir en el ventre buit. El ressò de la desfeta era un silenci de batum ataconant carreteres, el no-res travessant la tundra matxet com un espectre que ningú no ha invocat. I tot el fred de fora va niuar-me dins i em va fer créixer hiverns llarguíssims els dits i els cabells. La pell besllumava ossos sense fons. I així, amb els ulls glaçats, vaig fer camí i els crits es van cansar de perseguir-me. I vaig caminar més, encara més, fins allà on la neu grisejava, esquitxada de verds neulits, i el meu alè no feia ombra. He tornat de la Sibèria amb el puny alçat i els llavis vermell de Rússia. Diabolus ex machina. No visc, m'imagino. No udolo, camino. No invento, espello. No escric, m'indigno. No ploro, beso. No torno, salto. No abraço, rebrego. No busco, ressalto. No menjo, indulto. No rimo, queixalo. No dic, capturo, no verso, m'escorxo, no sóc, ensumo, no vull, et desitjo, no tinc, sempre dubto, i així, en bucle, busco raons que m'arrelin a tu. Dafne. Les meves fletxes fan més mal. Les meves fletxes són l'amor. Va dir inflat d'orgull Eros Apolo mentre tensava l'arc amb precisió. Mil anys va estar-se al fil de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. Mil anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la, i mil anys més nosaltres repetint i repetint i repetint i repetint i repetint i repetint el mite sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare, que no és dolor i no és condemna, que no és persecució l'amor, que això és violència? I jo, àmfora, abrigall i finestral tremolós de tramuntana i repicada porticons i xiu-xiueig i capciró que et ressegueix i magrana que s'escampa a cada banc de matinada, jo que trono, jo que em llampo, jo que té, que jo cantella esmoladís i amor que crema i que no vol ni sap el què, però via fora i vora viu, que mai abans, que mai com ara, i tu en allà, amb la meva fe, encapdallada entre els capdells de tots els dubtes, i aquí som, que roda el temps, i jo cantell, i tu capdell, i tots els bancs i els capcirons, i aquells petons que ho són, no ho són, que jo flassada en un balcó, que surt el sol, i jo que admiro, i tanta pell, i què en farem?
que n'hem de fer de tanta pell. Bassa contemporània. No hi ha déus a la bassa contemporània. Hi ha mosquits, libèl·lules, salamandres i la dèria incandescent del llop que va fugir. Hi ha el xut de la xiveca, el sot que fa el senglar, la vida sense artèries i els marges abissals. Hi ha el buit en cada tu, la ploma que té el corp. Hi ha aquest bulb mig soterrat, les paitides invisibles que s'endevinen mig cantant. Hi ha la tòfona reclosa i la passa que entrebanca. I hi ha el temps a cada escorça. Hi ha vida enllà i tot això i allò que manca, però no hi ha déus a la bassa contemporània, al bany on ressona eternament la terra. Teoria del caos. 100.000 cabres salvatges desafien un pendent escarpat, quasi impossible. Alienes al perill, baixen en grup i és evident que tenen pressa. Corren i s'esveren i saliven, han pressentit l'assalt enllà dels Alps. Admiro. Surs de l'aigua. Sé on van. Som encara el nom de l'un i l'altre. Els gestos que vam fondre en l'aturada ens han quedat a dins com un apèndix, un encaix persistent dels cossos quiets, l'empremta de la mà dins l'altra mà com un doble cantell que no existeix però que és ben viu enmig dels dits creuats. Som allò secret que queda a les paraules perdut per sempre, el trenc que vam obrir, en un ressonar trist que s'estranya del buit, d'aquell que ha mig fer de quan es diuen soles, del caure de seguida en adonar-se que qui les sap llegir és anys llum i que no torna. Al final d'aquests carrers desconeguts. Perdem-nos, tu i jo. Anem al carrer que no sabem on va. Creuem el llindar del dolor, de la llavor d'un món que ha deixat de mirar-nos. Com si junts ja no penséssim en la clivella que tenim al de dins d'aquest respir insensat, pausat i vivaç, frugal com aquells que no podrem ser, tant tu, tota, feta a la manera del pa, tan afligida com per no parar de riure. Tant tu, la moneda que no pot dringar a les butxaques ultratjades. Així la vida, l'amor, l'espai, els batecs on no et trobo, els carrers costeruts del silenci, de mirar-se i de morir. Així el pes de tots els teus dies, cavalcant com la mar a redós d'un llit, d'un bar, d'un oblit, perdem-nos, amb tots els nostres adeus, amb tot això que mai no ens molestarà la tauleta, amb ulls disposats a mirar el que s'amaga, com l'esgarip d'una raó que no es deixa vèncer, com la conquesta de l'Edèn que s'intueix de lluny, que existeix, s'agita i que no renuncia a res, que es troba al final d'aquests carrers que no sabem on ens porten, com una pàtria, com nosaltres en el fulgor, com tot això que no deixarem de desitjar. Rols. Havies cregut sempre que eres l'animal. Gasela que ha travessat el bosc de nit a la recerca d'un tros de cel més vast i es desorienta i s'extravia i s'espanta quan veu sobtadament els fars d'un automòbil. Com l'enceguen, com avancen, com li glacen el llom i li arquen l'espinada. Sempre pensant que tu eres la víctima. Sempre amb la por del cop sec al capó, la sang tacant el vidre, ni temps per a cridar. En canvi, avui et sorprens en adonar-te que la fotografia que han capturat les càmeres, les mans que agafen el volant, són com les teves. Absurd delit de trava el nostre quan tots els manuals proclamen senzillesa i no cal anar a buscar dissorts de franc si diumenge és vermut i brous si fa fred. Absurd delit de trava. Absurd el camí llarg, odiós a la tartera, quan baixes des del cim i no hi ha res a baix, que baixes per baixar i que ni t'hi esperen. Rosebud.
Tot torna a lloc. La crina i l'anyell, la nevada de l'hivernacle, l'altre jo d'un cosmos paral·lel, els plàtans i els homínids, les plagues, els miracles i la llum de les albades. Ningú no en sap el perquè, però tot torna a lloc. I es fa estrany en un nou recomençar que no obtura ferides, com el ciclop que veia profanada la llar i l'amant que regira en talaies d'ivori, les enrunes invisibles d'estels erràtics al cor de Sant Llorenç o l'aire díscol del darrer comiat. Tot torna a lloc. El meteorit i les cuques de llum, l'amor tàcit i les disputes, l'entremès d'una funció dolenta, l'hivern gèlid del nord, els pelicans i les bombolles, tot torna a lloc. Tumult dispers del recapte, gangrena d'allò que mai no vam poder ser, lívida petja repetida en un recompte de cossos. La fe de les respostes. Tot torna a lloc, però nosaltres ja no hi som. Comiat. Dir-te adéu era això. Veure com cremen boscos i ser jo tots els arbres. Veure com cremen boscos i ser jo tots els arbres. També la pluja ferma que ha començat a caure.